Tothom la vol jugar. Tothom la vol guanyar. Tothom la vol tenir. És la de més prestigi. És la Champions League. I es mereix els millors jugadors, mitjans, comentaristes, els millors narradors. Tenim a Cristiano Ronaldo, a Jordi Calleja, a Leo Messi, a Toni Terrades, a Kaká, a Miquel Àngel Nadal, a Iniesta, a Llorenç Serra Ferrer, a Ribéry, al Nano Soler. Tots hi seran a la Champions. Tots hi seran a la zona Champions. Un programa que s'emetrà els dimarts i els dimecres vespre i que tindrà els millors gols de la jornada. Tots els detalls, els resums de tots els partits, les declaracions dels protagonistes i l'anàlisi dels millors especialistes. Tot de producció pròpia i amb un desplegament tècnic i humà espectacular. Veurem 16 partits en directe i en exclusiva. La ronda de classificació del mes d'agost, la lligueta de grups, els vuitens de final, els quarts de final i les semifinals. Sí, en directe i en exclusiva. I a més, la Supercopa d'Europa i la gran final del 22 de maig al Santiago Bernabéu. I un magazín setmanal amb el millor del millor de cada jornada. Pur espectacle! Si vols seguir les estrelles, ja ho saps. Tens un desafiament. Tens Zona Champions. Segueix les estrelles. Segueix i vetràs.